Ja és Nadal. Un Nadal després de la pandèmia. Pensàvem que seria un Nadal més normal. Però a mesura que s'acostaven, ens deien que no. Ens deien que potser seria un Nadal entre dos. I que tornaríem a patir. Perquè un Nadal no pot ser només entre dos. Ni entre tres. Ni entre 4. El Nadal de les llibreries el fem entre molta gent. El fem amb tots els editors. I amb els distribuïdors i els transportistes. Amb autors, il·lustradors i traductors. I correctors i impressors. I amb tots els que veniu a buscar els llibres a les llibreries. Per això des del Gremi us volem dir... Aquest Nadal el volem celebrar entre tots. Bon Nadal, llibreries! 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 Bon Nadal! Bon Nadal, llibreries! Bon Nadal, llibreries! Aquest Nadal el volem celebrar entre tots.